La festa de Sant Jaume de Sant Pol de Mar va celebrar les repicades de campanes i el pregó el divendres 22 de juliol. Aquest any, el pregó ha estat en honor al 50è aniversari de l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Sant Pol, però les campanes es van haver d'avançar per la pluja lleu present. Després del pregó de l'alcaldessa Montserrat Garrido, s'han projectat imatges de la història de l'escola universitària. Més tard, en Lluís Serra, director de l'escola actual, va dir unes paraules d'agraïment. El pregó encapçalava unes festes destinades als propis vilatans o veïns del poble, com explica en Pep Casas. Procurem seguir-ho. De fet, avui estem aquí al pregó per començar i anirem venint demà i demà passat. El que podem cap de setmana, diguéssim. La festa popular va continuar amb el tradicional correfoc de la festa major. Des dels 4 cantons fins a la plaça de l'hotel es podia gaudir de les guspires i els tambors dels 2 grups de la batucada que l'acompanyaven, la Infermal de Vallalta i la Colla dels Diables de Sant Celoni. Els assistents van poder gaudir de l'acte participant en la rua o veient des dels balcons per on passava el correfoc. Sens dubte, un bon inici de festa major.